aquest congrés és més oportú que mai. És més oportú que mai perquè, com deia, confirma el caràcter obert, innovador i acollidor d'aquesta ciutat i ens ajuda en uns moments tan difícils a recuperar la normalitat, a recuperar la vida, a recuperar allò que ens caracteritza, que és també ser una ciutat de referència internacional en matèria de congressos i específicament en l'àmbit de la salut. Però també no podria ser més oportú perquè precisament aquest congrés és un congrés de professionals que treballen per fer possible la vida. Així que què pot haver-hi més bonic que poder presentar avui, una setmana després dels atemptats, un congrés de cardiologia on milers i milers de professionals vindran a la nostra ciutat per parlar de com poden salvar més vides.